Estem ben governats a Catalunya? Tenim unes institucions públiques de qualitat? Des de la crisi econòmica del 2008, més o menys, comencem a veure que a tota Europa hi ha hagut una caiguda de la confiança en les institucions públiques. Aquesta caiguda és encara més pronunciada al sud, i en particular a Catalunya, on la percepció de la qualitat de les institucions està per sota de la mitjana europea. No només estem lluny de Dinamarca o de França, sinó que estem més o menys al mateix nivell que Portugal. Vol això dir que nosaltres tenim unes institucions públiques de baixa qualitat? No, segurament no, perquè el dia a dia el funcionament de l'administració pública, dels serveis, per exemple, la sanitat, són ben valorats pels ciutadans i es presten d'una manera efectiva i d'una manera sense corrupció, a diferència del que passa a moltes altres regions europees per sota de la mitjana. El que passa és que ens ha donat una molt mala imatge als casos de corrupció que hem tingut durant aquests anys. I aquesta percepció de que tenim un problema de qualitat a la cúspide de les institucions públiques fa estendre la percepció de que tenim un problema generalitzat a tota l'administració. Com es pot resoldre això? Quina és la millor manera d'abordar el problema de corrupció? Si alguna cosa hem descobert aquests anys fent recerca sobre corrupció és que la millor manera de combatre la corrupció és prevenint-la. I la millor manera de prevenir-la no és amb controls formals, amb controls legals, sinó amb controls humans, amb posant persones dins de les institucions públiques que actuen com a controls, com a contrapesos dels polítics, en particular els funcionaris. Uns funcionaris que no puguin ser anomenats a dit pels polítics i uns funcionaris que actuïn amb llibertat i puguin controlar els polítics i alhora els polítics puguin controlar aquests funcionaris. Aquesta independència de la funció pública, aquesta independència dels treballadors públics, juntament amb una major transparència, són segurament les dues armes més efectives per combatre la corrupció i per millorar la percepció de qualitat de les institucions públiques.